No volem acabar aquest manifest sense reconèixer la força, el coratge i la valentia de les dones, de les supervivents i de les que han estat assassinades, de les que han trencat el silenci i de les que lluiten dia a dia per fer-ho. Germanes, no esteu soles. A Castelldefels, ciutat feminista, les dones som i serem imparables. La nostra sororitat és la nostra força. Cridem juntes. Si en toquen a una, ens toquen a totes. La vena del cuello, los golpes de historia a través de la piel. Rezuma llanto de vientre de miles de siglos. Y ahora me dices que no soy femenina.